Bona tarda. Abans que res, agrair el fet que ens hàgiu convidat. Pensem que compartir el tema, que parlàvem de crear un marc conceptual conjunt i compartir metodologies d'intervenció ens va molt bé, també per veure com treballen d'altres. I una mica ara explicaré què és el que farem, com farem la presentació, i després ja... Primer emmarcarem una mica d'on neix Càmeres i Acció, a què ens dediquem i en quins projectes treballem. Després entrarem ja a explicar una mica aquest projecte, que és el documental social participatiu, en el que ensenyarem 2 trailers ràpids. No sé si els heu vist, us els han passat? Sí. Bueno, si no els han passat... No l'heu vist, no? No heu vist cap dels docus? Vale. No hi ha problema, els passarem així. No era per saber... Farem una pinzellada dels 2 projectes d'abans i amb l'últim que hem presentat aquest desembre és on explicarem més, entrarem més a aprofundir sobre quines són els mètodes i les dinàmiques que utilitzem per arribar a generar un documental social participatiu. I després tindrem aquest espai per intercanviar, a veure què en pensem. Vale, doncs comencem amb Càmeres i Acció. Som una associació que va néixer fa 4 anys i llargs. Les arrels són del videoactivisme i del periodisme social, molt amb la convicció de que totes les persones poden explicar-se en primera persona. Llavors, ens dediquem al que li diem intervenció audiovisual, que és una mica una barreja entre intervenció social, que també tenim dilemes, però intervenció audiovisual, que al final és això, és fer intervenció mitjançant la tècnica audiovisual. Així ara a grosso modo, I el que diem, de poder proporcionar recursos audiovisuals de col·lectius que ens enfoquem més a col·lectius en risc d'exclusió, però al final també ens adrecem a tot tipus de col·lectius. Llavors volem també mitjançant aquesta eina audiovisual fomentar l'autonomia, l'apoderament i la transformació social en general. Aquí com a paraules clau tenim el tema de la creació col·lectiva, perquè treballem sempre amb la metodologia del treball participatiu i de l'autogestió. Tenim una intenció de visibilitzar problemàtiques i fer una denúncia social, amb crítica. Alhora diem que posem l'altaveu en aquells col·lectius que a vegades tenen més dificultats per poder-se expressar o que estan invisibilitzats. Llavors també tenim la base de l'activisme i el que parlem de l'autorepresentació, que és com ens podem explicar, que és el que deia abans, en primera persona i com facilitar les eines perquè això sigui possible, i també donen molta importància a tot el que és el procés, més enllà del resultat, que a vegades quan parlem de comunicació pensem molt en un resultat i insistim molt en el procés, així com a base. Jo parlaré una mica de l'univers social, que és els col·lectius amb els que estem treballant o amb els que hem treballat. Ho anomenem a vegades com que treballem l'exclusió social de forma integral, és a dir, no ens tanquem a qualsevol tipus de possibilitat sobre persones que puguin estar passant per una situació amb un cert risc d'exclusió. Llavors tenim diferents projectes, des d'en joves, en el qual hem realitzat 4 o 5 anys el projecte Barris i Acció, que és realitzar un catàleg audiovisual sobre els recursos existents al barri que no siguin institucionals, és a dir, espais on es pot participar al barri de forma que ens vinculem també més amb ells i ens faci descobrir altres entorns. També amb joves treballem molt el tema del Curforo, que ho agafem una miqueta de la tècnica del teatre social, que els dos també veníem prèviament, abans de Càmeres i Acció, ens van dedicar molt temps al teatre social, i amb aquesta idea de generar un discurs que deixes aquest final obert, on intentem solucionar aquest conflicte que mostrem en el vídeo i intentem trobar solucions conjuntes al fòrum posterior. Amb la tercera edat estem fent 2 projectes, un és La bellesa dels barris, en el qual intentem fer un mapeig sobre com ha estat el procés de canvi dels barris vistos des de la tercera edat, i on també aquest projecte cada cop que el fem a 3 barris diferents, també per veure les diferències socioeconòmiques entre els diferents barris, i quan s'està acabant aquest projecte generem una trobada amb joves que estiguin participant activament en la vida política del barri, també per contrastar determinades idees, estereotips que hi ha confrontades entre diferents generacions. Aleshores les assentem totes juntes i
fem un petit debat al final del procés. L'altre és Envellim actives, envellim plegades, que és com diferents càpsules de memòria, de gimnàstica dolça, de cuina, que ells trien quina decideixen fer i generen aquest vídeo. Amb Sense Llar hem fet 2 documentals, un és amb Mirades, que va ser el primer documental social participatiu. Arrel d'aquí vam conèixer una persona que ens va portar... Ara vaig una mica més ràpid perquè si he d'explicar tots els projectes ens hi podem... Sí, exacte. Vam acabar fent una altra arquitectura social amb una d'aquestes persones. Amb dones ara estem amb Surt, que és el tema de representar una miqueta des de la cultura gitana amb les dones. Aquest projecte el porta més la Sílvia. Sí, nous feminismes, noves perspectives feministes des del col·lectiu de Gitano, i també estem amb un altre documental social participatiu en dones en situació de trata, de tràfic d'éssers humans. I amb salut mental i diversitat funcional el que hem treballat més són curtmetratges també. Estem a Maret, treballant fa anys, ells fan una mostra de curtmetratges de diferents espais de salut mental, anem allà, fem de jurat, i el premi és fer 3 curtmetratges cada any amb salut mental, i això ens porta des de treballar amb psiquiàtrics, a espais d'oci, i també venim una mica professionalment de la discapacitat, de treballar molts anys allà, i ens fa particular il·lusió. Llavors, a part d'aquest de projectes, el que sí que volíem era poder aprofundir una mica més, aterrar totes aquestes coses que parlem. Llavors ens centrarem en el projecte així més potser consolidat que tenim, i el que és més llarg, que és el documental social participatiu, que a més engloba com totes les fases que ens agrada treballar, des de la prèvia, que treballem molt les dinàmiques de grup, des de diferents tècniques de treball de processos, que té una part gairebé una mica terapèutica, creativa, de teatre social. Després ja inclou la part de guió participativa, la part de formació audiovisual, el rodatge i l'edició, que ja l'explicarem. Però la nostra convicció és això, que pensem que tothom pot fer un documental si té les eines per fer-ho, i és el que intentem apropar aquestes eines. Doncs ara passarem a aquests trailers que comentàvem. Sí, ara la idea... Per ordre. Sí. Passem al primer tràiler de Retrats sense sostre, que és el primer documental social participatiu que vam fer amb persones en situació sense llar. Que com veieu és 2013-2014. Cada día que pasa somos más. Los prejuicios son una excusa para desentenderse de nosotros, para ignorarnos, para ocultar nuestras vidas, nuestras tragedias, nuestra desesperación. Una persona tiene 5 o 6 casas y cerrado, no vive nada, y gente vive a la calle. ¿Cómo es eso? La pobreza no la ha traído la crisis. Cuando éramos el 8º país más rico del mundo, 2 de cada 10 personas vivíamos en la pobreza y en la exclusión social. I es tracta, bàsicament, d'un fenomen que cada cop serà més nombrós i que podria ser que acabés en qualsevol moment sent massiu. Alguien como yo que iba por la vida y no miraba para abajo, miraba para arriba únicamente. Penso que s'ha escapat de les mans. La pobreza está en la estructura del sistema en el que vivimos. Por lo tanto, en nuestras manos está erradicarla. Cambiar el sistema injusto y construir uno más justo. Va ser un projecte bastant especial i es deia Retrats sense sostre i consistia en fer... hi participava un equip d'antropòlegs i antropòlogues, que són el que li diem investigadores socials, artistes i persones sense llar. Llavors ens van dir, i la intenció era que d'aquestes 15 persones que estaven en situació sense llar,
tinguessin un vincle amb una persona que fos antropòloga i un artista i poguessin fer una representació i visibilitzar des d'un lloc més proper, no? Quina és la realitat d'aquestes persones i treure-la al carrer. Ens van demanar si podíem també fer el docu, llavors la nostra proposta va ser que tindria molt més sentit si aquell docu el fessin les mateixes persones que es trobaven en situació de sense llar, i aquí va ser el primer documental social participatiu que vam fer durant un any amb ells i elles. Vam tenir la sort de poder-ho presentar a la Filmoteca, que també era com un golazo perquè no acostumen a tractar temes més de denúncia i estava molt enfocat des d'un lloc de denúncia, i va ser una experiència molt positiva també ja ho comentarem en contrast amb les altres, del vincle amb les participants, perquè avancem i després ja anem dient coses concretes. Llavors, passem al segon. Aquest és el segon que vam fer, que es diu Puzzle. La presentació del primer documental a la Filmoteca va vindre una persona que estava implicada a l'Associació d'Amputats Sant Jordi, li va agradar i va tindre la idea d'anar a la seva entitat i amb 5 persones que havien passat per la situació de perdre una part del seu cos, a veure com volien generar aquest discurs, aquest canvi de vida, i la veritat és que el fet de cada vegada que tens més experiència també t'aporta aquest punt de dir la primera experiència va ser així, pots reconèixer que és allò que podries millorar i
poc a poc cada documental que fem doncs, anem afegint, traient coses i veient que és també el que funciona i el que no. Amb aquest documental destaca que pot ser l'impacte, que és aquesta part. Nosaltres sempre prioritzem el procés, però l'impacte en aquest sentit va estar bastant bé en què ens van seleccionar en un festival de cinema internacional a Alacant i després també TV3 el va acabar comprant i el vam poder emetre, i més enllà del que això suposa per càmeres i acció és que suposa això pel grup, no? Perquè totes aquestes vegades que marxem a presentar el projecte on sigui i anem de forma col·lectiva i pensem que acaba de tancar aquest cercle per veure que tot allò que has generat i que tu has format part ha arribat on ens havíem proposat. Sí, no, hi ha un sentit de procés i d'experiència, no? Just va coincidir que a Puzzle hi havia molts perfils d'edat i de temps que feia des de que, per exemple, la Lorena feia uns mesos que just li havien hagut d'amputar un tros de cama i el Carlos Tomàs portava 30 anys, no? Llavors va ser com un procés psicològic també, no? De com em puc emmirallar jo amb una persona que ja porta tants anys i l'altra com puc fer una revisió del que jo vaig viure, no? Llavors a nivell d'experiència va ser com molt potent i es va crear un vincle molt fort, no? Que a diferència, que és el que no he volgut avançar abans, no? Però nosaltres també amb l'equip de Puzzle ens hem fet com una petita família, perquè després d'un any de viure i conviure en moltes intimitats, no? I amb molta descoberta personal, s'ha creat un vincle molt fort i anem amb elles a tot arreu i estem en contacte. I amb el primer docu en persones sense llar ens ha costat més també degut a que moltes d'elles, perquè és un episodi de vida que volen oblidar i que per sort a l'inici del documental, quan vam començar, totes estaven en situació sense llar i a l'acabar cap, no? Cap d'elles, només una, crec que continuava. Llavors, una d'elles no va voler ni venir a la presentació del documental, no? Una perquè no s'atrevia a dir a la feina que presentava un documental d'aquesta temàtica i per tant reconèixer que ella havia passat per aquí, i una altra perquè no volia recordar-ho. Llavors, aquí és una mica fracàs perquè nosaltres amb tots els documentals el que intentem és desindividualitzar el conflicte, no? Entendre que és responsabilitat col·lectiva i estructural el que moltes vegades pensem que és personal. I tot i així, clar, no sempre es pot, vull dir, tampoc es fan miracles, tot i que sí que fem petites grans coses, no? També està bé saber que s'arriba fins on s'arriba. Sí, a veure, l'objectiu és tindre una metodologia el més participativa possible en totes les fases, des de que inicies sobre com volem fer-ho, que ara veurem totes les parts, fins que s'acabe, no? És a dir, com volem dir aquest missatge. I depèn del col·lectiu i de la situació, també és natural que una persona que està vivint en un centre residencial d'inserció perquè està en una situació sense llar no és el mateix que una persona que ha patit un accident i ha perdut una part del cos però té la seva vida laboral i la seva normalitat d'horaris i la seva llibertat d'implicar-se més o menys, no? Que a vegades això també es dona de forma natural i aquí no, és difícil. Que és un altre nivell. Ara passarem... Bueno, si no comencem a parlar una miqueta i passem per no passar tants seguits, no? Vale. Aprofundim en l'últim, que és Viure al límit, que era un col·lectiu de persones diagnosticades amb intel·ligència límit. La intel·ligència límit és un coeficient intel·lectual del 70-85 i associat a algun problema, alguna dificultat per ser autònom en la seva vida quotidiana, que se li diu, que tingui dificultats socials o bueno. Això és la definició oficial de la OMS. Nosaltres el que intentàvem amb aquest documental era anar a escoltar, anar a veure quina és la realitat i la definició i l'experiència que hi ha de les mateixes persones que viuen aquesta suposada intel·ligència límit. Llavors, tots els documentals socials participatius tenen una part d'autogestió que és bàsica, que és la pota principal, no? Llavors, la primera fase sempre la treballem amb el que diem dinàmiques i agafem molt tècniques del treball de processos, que no sé si coneixeu, i la facilitació de grups. I també fomentem des d'aquí l'autogestió del grup, no? Llavors és aquesta part que diem que a vegades té un punt gairebé terapèutic perquè fem gestió emocional, intentem treure tot allò que tenim i ho intentem vehicular amb diferents tècniques, amb la intenció de que d'aquí surtin les idees per fer un guió, que és el punt de partida per construir la història.
Després, l'equip acostumen a ser col·lectius en risc d'exclusió. Hi ha una part que és la formació tècnica, que és important també, que és generar autonomia a l'hora de poder utilitzar les càmeres, el so i tot el que és el llenguatge audiovisual. Comencem amb una part molt introductòria i amb la mateixa experiència del documental cada vegada van agafant més familiaritat i també qui se senti més a gust i qui se senti menys, amb molta llibertat també. I després els objectius, que els anomenem com en 3 línies, però que el principal és un procés d'apoderament, encara que estigui trilladíssim, que l'altre dia ho dèiem, posem l'altaveu a les protagonistes i intentem contrainformar i sensibilitzar. És molt diferent que nosaltres ens apropem a fer un documental d'una realitat, que aquesta realitat se senti amb els recursos, la força i l'autonomia per expressar-se. El resultat també al final és contrainformatiu, perquè és una mirada essencial que a vegades costa o no estem acostumades a abordar-la així. Després nosaltres també anomenem el que deia abans, que he introduït una mica la metodologia participativa, que intentem que sigui des del primer dia fins a l'últim. Això no vol dir que el primer dia ja sigui algo participatiu, perquè és un procés que es va aconseguint a poc, però en aquest sentit diem que hi ha una llibertat de participació en el sentit de que tu pots participar de les dinàmiques o no. És a dir, tu pots estar aquell dia a la sessió i dir avui no em ve de gust, no hi ha cap problema, aquesta llibertat des del principi també l'emmarquem per a que cadascú en aquest sentit també de com estem i com marxem. Arribem a la sessió i el primer que fem és una roda de noms per veure com estic jo avui. Perquè potser jo avui no he dormit bé, estic cansat, per tant sapiguem totes que avui no és el dia que podem tirar més de mi, o al contrari, avui estic pletòric perquè m'ha passat que tal, i llavors també entenem les energies que hi ha en un mateix dia. La mateixa cosa la fem al marxar perquè potser la mateixa sessió ha fet que et canvi aquest estat d'ànim inicial. En aquest sentit, i en quant a la llibertat de participació, també proposem cada vegada més que hi hagi llibertat en quant a la dinamització, és a dir, estem intentant baixar aquest rol de facilitadores que venim des d'una experiència que tenim en quant a facilitar i dir, si voleu proposar vosaltres una part de la sessió, si voleu aportar uns exercicis que nosaltres que sigui algo més compartit. En aquestes també nosaltres participem de la mateixa manera, és a dir, si la Sílvia o qui sigui està portant una dinàmica, jo estic participant com a participant i en aquest sentit també m'estic obrint a davant dels altres. Aquí hi ha un punt de generar una confiança grupal que després et porta a que aquesta confiança faci que puguem parlar de les coses més obertament a mesura que va passant aquest procés. Sí? Hi hauria alguna coseta més? Bàsicament això. Llavors anem parlant de dinàmiques, però anem a explicar algunes perquè entengueu una mica què és això quan diem dinàmiques. Passem ara al trailer. És que les dinàmiques ara les centrarem amb l'últim projecte que hem fet, que és Viure al límit. Per tant, ara igual és un bon moment per veure el trailer. Perquè veieu el trailer, ja és l'últim trailer, però és veritat que està bé, sí. Veiem i ara explicarem el com s'ha arribat fins aquí, no? Està guai. Espera.
aquest que al final, entre totes, es va decidir que es digués Viure al límit, no? I que va sobre aquestes persones diagnosticades amb intel·ligència límit. Vam començar la primera fase amb les dinàmiques, llavors sempre intentem que les dinàmiques tractin diferents temes que pensem que són importants per a un grup, no? Aquesta li diem dinàmica de connexió, hi ha unes altres que són més de gestió emocional, com dèiem abans, altres de concreció d'idea, diferents espais. I la de connexió, que és amb la que a vegades comencem, és simplement ens anem movent per l'espai, poseu-vos pel cas que és el primer dia que ens trobem, ens acabem de conèixer, ens diem els noms, llavors estem per l'espai i quan fem alguna senyal, que pot fer qualsevol, ens agafem, ens mirem i ens diem què em transmets, no? I així per parelles. Llavors aquesta seria una primera dinàmica amb la que busquem un primer contacte, no? Que no ens exposa al grup sencer, però que sí que ens comença a connectar. Aquesta seria com una primera dinàmica. Com deia la Sílvia, que quan ha dit el que no ens exposa, les dinàmiques les distribuïm en quant a nivell d'exposició, no? De menys nivell d'exposició personal a més nivell d'exposició personal. Això es dona també durant el procés i durant la confiança que parlàvem, no? Al principi, per exemple, el paquet és polaritzar el grup en dos grans grups que opinen, doncs els que pensen que vivim en una societat justa aquí, els que pensen que no, allà. És veure una mica el paraigües de sensibilitats que hi ha al grup, no? Parlar sobre per què m'he col·locat aquí o per què m'he col·locat allà, si vull, però ja no m'estic exposant, encara no m'estic exposant jo sol. Sí? I igual que... encara no estem parlant potser del tema en concret, no? Ara anava a dir això, no? De que ara he utilitzat l'exemple de la justícia social, però a l'inici és qui viu a Barcelona aquí, qui no viu a Barcelona allà. Ok, d'on som? Doncs jo soc de tal lloc, vale, guai. A qui li agrada cuinar, no? Comencem per coses molt de conèixer-nos, sí? I a poc anem pujant el nivell. Després hi ha un treball també que intentem abordar des de diferents dinàmiques, que és tot el dels prejudicis i estereotips, no? O sigui, el mateix documental, que és participatiu, intenta trencar amb una mirada molt estereotipada. Llavors, pensem que primer cal revisar els propis, no? Que totes portem les nostres etiquetes i les que posem a la resta. Llavors, la dinàmica de les etiquetes és que enganxem unes etiquetes a l'esquena amb etiquetes, periodista, policia, cura, no? Diferents coses. Llavors, amb diferents propostes anem com generant interrelacions, a veure com em relaciono jo amb aquesta etiqueta, com em sento, i després fem tot un debat, no? Com ens hem sentit sense saber què duíem, com ens ha afectat portar l'etiqueta. Llavors, en aquest cas, amb aquest projecte en concret, ens va servir molt per parlar de l'etiqueta de la intel·ligència límit, no? Com és la losa de portar aquesta etiqueta a sobre, no? Com ens determina, com ens condiciona, com no ens deixa ser a vegades moltes coses que són més enllà de la mirada de l'altre, no? I ens serveix sobretot per això. La fem amb altres tipus de dinàmiques, però aquí vam utilitzar les etiquetes. Va ser com el primer dia que potser vam entrar a parlar d'aquesta, no sé com dir-li. De la intel·ligència límit, en aquest cas. Sí, de la intel·ligència límit, exacte. Després hi ha el tema de nivells de poder, que aquest sí que el fem... Normalment el tractem més per veure com cadascú sent el poder, no? Que és una cosa com cadascú sent els seus espais, quina necessitat tenim de portar, de rebre poder i d'aplicar-lo. Girem entorn una mica amb aquest concepte. També ens vam sorprendre amb aquest col·lectiu pel fet de que és una dinàmica molt senzilla de nivells de poder, podríem repartir 5 números, el que té l'1 té un nivell de poder més baix, el que té el 5 té el poder més alt, jo no sé quin número tenen els altres, i ens plantegen una situació concreta, no? Estem en una cuina i estan a punt de sortir uns menús i comença l'acció, no? Llavors el que té el número 5 és el jefe de cocina i el que té l'1 és el lavaplatos, però ells no saben qui és qui. No? Llavors, com reaccionem amb aquest nivell de poder que m'ha tocat, amb aquest rang? Què passava aquí? Després, al fer el debat conjunt, cap d'ells havia experimentat mai una sensació, un espai de poder. No? És a dir, llancem molt la pregunta també de dir en quins espais m'he sentit amb poder a la meva vida quotidiana.
I en aquest col·lectiu en concret ens va sobtar que cap d'ells sabia posar un exemple d'un espai que hagués tingut on hagués sentit que tenia poder. No? Vull dir que les mateixes dinàmiques et porten a conèixer el grup, a veure com pots enfocar aquest documental, l'argument. Cada dinàmica també tenim unes cartolines a la sessió i anem anotant moments que diem que no se'ns passi, no? De dir, això ho passem sempre després de cada sessió, passem un arxiu amb net, ho portem a la següent, ho recollim perquè no es perdi aquest fil. Després hi ha més la part de gestió emocional, no? Que intentem i està en aquest ordre, no? No començaríem el primer dia fent un registre d'emocions perquè segurament seria violent o incomodant, no? Per totes. Llavors arriba un punt en el que sí que comencem a obrir la part del registre d'emocions. Llavors aquesta dinàmica passa d'algú escrit, no? De quin és l'últim moment que jo recordo haver sentit por o eufòria o quina persona em fa sentir alegria, no? Llavors ho escrius a nivell personal i després ho compartim. Llavors és com una connexió des de dins cap a fora que li diem i és una mica el pretext per entrar a l'espai de gestió emocional, que el considerem també una part important. De gestió emocional i de també veure, per exemple, si cada personatge tria en un moment concret quina part de la seva vida vol mostrar, doncs en aquest tipus de dinàmica igual ens ha dit que ell es sent bé quan està a la feina, no? Doncs ja t'ha sortit informació de que és un espai on sent aquesta seguretat o que la persona important per amb ell et va donant cada vegada més informació. De fet va ser així en aquest docu, realment és veritat, no? Les 5 persones, 6 personatges després, quan van passar a ser caràcter audiovisual, van decidir els llocs, les localitzacions i els espais que volien mostrar de la seva vida en base a la dinàmica del registre d'emocions, no? Que vam començar a detectar quins espais em fan sentir bé, quins no m'agraden tant, quins vull denunciar, quins vull recolzar. O sigui que sí que és veritat, tot el rato anem agafant el fil pel guió. I quan aquest procés s'està acabant, això és un mapeig de dinàmiques, cada sessió hi ha com a 4 o 5 dinàmiques, i quan el procés s'acaba, el túnel de l'amor és una dinàmica també que la portàvem de teatre social, no? Ens fiquem a banda i banda, els participants, i amb un drap als ulls, no? Amb els ulls tapats, passes per dins i m'acosto i et dic algo bonic que pensi de tu, no? Aleshores és com un pas entre un passadís de persones que et diuen coses boniques teves, no? Que tinguis. I és com un tancament de grup després d'haver passat per tota aquesta obertura personal. No? I és algo molt important, no? Els tancaments, sempre. Tant a cada sessió com a cada final de procés, no? Tancament, celebració, no? I molta cura també, perquè, bueno... Després, llavors, amb totes aquestes dinàmiques i aquests exemples i amb més, arribem al que és ja la part de la creació del guió, que també la fem conjunta. Llavors, utilitzem una tècnica, que és la tècnica del Canvas, que ens serveix molt per concretar idees, que parteix d'una proposta de valor, llavors comencem a pensar quines són les activitats claus, quin és el missatge... Llavors aquí comencem a introduir el tema de l'estratègia comunicativa, no? Que quan volem explicar alguna cosa ha d'haver-hi una estratègia al darrere. Llavors recollim tot allò que estava semblant que no sabíem què fèiem, de cop comença a cobrar sentit en un format ja de producció audiovisual, no? De tot això com ho concretem. Després també és important el tema de la formació tècnica, no? És a dir, dotar-los donar-los les càmeres, que aprenguin a utilitzar la càmera i que d'aquesta manera també siguin capaces de gravar-se elles mateixes, no? És a dir, és diferent si tinc intel·ligència límit i el que hi ha darrere de la càmera també té intel·ligència límit i m'està fent l'entrevista amb les preguntes que ell ha volgut saber sobre aquesta temàtica, que no que ens plantéssim allà i féssim un documental sense estar en aquesta mateixa situació, no? En aquest sentit, els rodatges són participatius, no? És a dir, hi ha com un nivell de compromís i d'implicació que sí el demanem a l'hora de les dinàmiques. Aquests 2 primers mesos, unes 10 sessions en les que sí és molt important que no es falli, que hi hagi aquesta constància, però després, en quant al rodatge, no cal que hi anem totes, no? En un rodatge hi poden anar
3 participants, el següent hi poden anar 3 més i ja tens com més llibertat i més flexibilitat en quant a la implicació del projecte. Sí? I en quant a això, no? De trencar la barrera entre l'observat i l'observador, és algo que sí vam començar amb el primer documental i que ho hem anat mantenint. I després m'ha agradat que... No, això era la següent. La part d'edició, en els documentals socials participatius, aquesta no la fem participativa. És una part que assumim nosaltres, intentant ser molt fidels a tots aquells pactes que hem establert de guió, que hem intentat acurar al màxim amb tot l'equip, no? Hem intentat alguna vegada implementar alguna sessió participativa, però no ha acabat de funcionar, és molt difícil, només hi ha un ordinador i són moltes persones. Sabem que això bueno, al final editar és una part molt important, el que sí que fem és intentar, no sé, consensuar parts i així, però és cert que normalment el resultat, que ara ve l'altra part, no?, que és l'estrena, que sempre intentem que sigui una sala de cinema, els participants no han vist mai el que es trobaran allà. O sigui, hi ha un factor sorpresa que està entre l'entitat que normalment ens ha dit que fem el docu, el col·lectiu, no? I nosaltres, que no l'hem ensenyat, és com un dia de molts nervis i molta... Llavors, pum, surt allà el resultat i la veritat que totes les vegades ha sigut molt emocionant perquè ha sortit molt xulo, no? Perquè hi ha hagut molta comunicació justament durant tot el procés i per tant... Llavors l'estrena és un dia molt xulo per tots i totes, és tenir l'oportunitat de poder estrenar davant d'un munt de gent, no?, el que has estat treballant un any, els col·lectius estan allà, presenten ells i elles el seu docu, el torn de preguntes acostuma també a ser superpotent i a part de l'estrena després es mou, no?, aquest documental per tots els llocs possibles. Potser l'estrena és la part... Nosaltres parlem de 3 impactes que intentem amb els documentals. Aquest és el de sensibilitzar la població, no? Sensibilitzar la gent sobre algunes realitats que les tenim més a prop del que ens pensem. L'altre és apoderar el col·lectiu, que pensem que això fem amb el procés. I l'altre és una vegada alliberem aquest documental a la xarxa, doncs que persones que passen per aquella mateixa situació però que no estan implicades en cap col·lectiu de suport puguin veure i agafar eines i veure diferents formes de prendre's aquella situació, no? I per últim... Llavors ara ja sí, en realitat ja estem. Estem ara fent el quart documental. Mira, sí. Parte de la emoción del directo. Eso. No lo ha visto nadie, esto. No, eso es la primera vez que lo... Aquí la idea es que todos, o sea, no solo una persona o dos, sino las 15 personas, o 12 que somos en este grupo, entre todos y todas vayamos discutiendo, ¿no?, un poco sobre qué queremos hablar, sobre qué temas, cómo hacerlo, cómo grabarlo. Entonces hay alguna gente que tenemos unos conocimientos, otra gente que tenemos otro que tienen otros, y la idea es compartir. Hay gente que tiene historias, hay gente que tiene conocimientos técnicos, y entonces nos compartamos y entre todas hagamos esa película, ese documental. Sí, también yo tengo una forma de ver las cosas y otra gente tiene otra forma de ver las cosas, ¿no? Entonces sobre este tema en particular
el nuevo. Ai. Fiquem aquesta cadira perquè és estar sabent i així, no? Vale. Doncs És fins que ens vam aquí. posar tan justet. Moltes hores ja, I gràcies per també ser els últims, perquè és més difícil. I bueno, ara és el torn obert de preguntes, comentaris. Ah, mira-la. Portes molta estona o no? No, No acaba de seure, no? I el vídeo tampoc, no? Y adentro hasta la parte más social, más externa, como por formación, porque se dieron cuenta que había que hacerlo, ¿no? Sí que hay una base de formación, ¿no? O sea, desde el principio nosotras vivimos mucho lo que es la técnica audiovisual, pero desde la experiencia personal y emocional. David es integrador social y sociólogo. Yo ahora estoy acabando un curso de facilitación de grupos y trabajo de procesos también. Y sí que lo encontramos enseguida una herramienta como muy necesaria a la hora de trabajar con grupos y generar pues espacios, no sé, de confianza, de donde podernos, que es un poco el título, ¿no? De reflexión colectiva, en el sentido de que no estamos acostumbradas a lo mejor a trabajarnos desde el espacio, la escucha, visibilizando estructuras de poder, pudiendo sentirnos cómodas para expresar emociones, y creemos que esa es una riqueza comunicativa brutal y que es lo que nos fundamenta, ¿no? Como personas, y lo que define problemáticas después y todo. Entonces era como enseguida, de manera muy natural, fuimos a lo emocional y con herramientas, ¿no? Que además teníamos, sí. Habíamos estado también con el tema del teatro social. Al final también estás trabajando mucho tema emociones, ¿no? Muchos de los ejercicios que aplicamos vienen de esa etapa, ¿no? En la que Teatro también del oprimido. Teatro del oprimido, en el que dábamos también talleres a diferente gente, y ha sido pues casar un poco, unir un poco esto, ¿no? El pasado pues de intervención social que ya estábamos haciendo y con el audiovisual. Y bien. ¿Y siempre que documentar el proceso dura un año, así ustedes lo plantean así, o se dio como Ahora justamente este último lo planteamos a 2 años y algo vista, porque es el primer documental que hacemos desde una inquietud nuestra, ¿no? Porque hasta ahora hemos tenido la suerte de que, no la suerte o la situación de que nos venía como demanda, ¿no? De decir, oye, tengo este proyecto, me gustaría, Entonces ahí sí le dábamos esa vuelta para criticar un poco, ¿no? Para hacer crítica, para poner el altavoz, lo que estábamos hablando, pero esta vez al tener este margen de que el proyecto nace desde que nos juntamos varias para llevarlo adelante, pues tenemos esa flexibilidad de poderlo hacer con más tiempo, ¿no? Nosotros también los hemos acotado. También el hecho de poderlo hacer en un año es que a veces esto lo hacemos de forma comprimida, porque tenemos 10 sesiones, ¿no? En un trimestre, con una clase de, me invento, segundo de eso. Pues intentamos siempre aplicar este tipo de metodología, pero no es lo mismo que cuando luego la puedes aplicar en un espacio más largo, que se puede cerrar todo el proceso que proponemos, ¿no? Sí, que sí, los tiempos han venido marcados, excepto ahora, ¿no? Claro, mi pregunta era esa, porque normalmente cuando trabajamos con jóvenes o con personas mayores, con ciertos colectivos, y vamos como el lugar que se nos ocurre también para financiarlo, porque es un tema del que poco se habla, pero que yo creo que es transversal e importante. Si no, no se pueden hacer los proyectos, o se pueden hacer, pero cuesta mucho más y tal. Es que pensamos como en grupos de jóvenes, grupos como que el ayuntamiento, o por lo menos desde el Parlamento donde más nos hemos movido, es como la administración pública y tal, pero estas otras entidades, estos otros colectivos, igual se puede trabajar guay, porque son 5 o 6 personas, no están como con esta lógica cuantitativa de, yo recuerdo en un proyecto una vez querían llegar a 80 personas, era como, ¿no? Como por sumar números, y que se tienen que sumar 20 entidades, ¿no? Como lo cuantitativo es absurdo aquí. Luego igual con el extremo, se llega a mucha gente y luego se va difundiendo, pero ¿no? ¿Cómo fue esa aproximación a otras entidades y esa relación con esas otras entidades que imagino que puede ser una suerte y un problema en algunos casos, no sé?
Sí, bueno, problema, a ver, a nivel de contenido, no, nunca. No, en realidad problema no ha sido. A ver, con el primero, con Retrats sense sostre, que estaba la CHAPS metida, que es la xarxa d'atenció a persones sense llar, sí que era un poco lío porque era un montón de gente metida, pero en realidad en lo que era el documental teníamos mucha independencia, tanto creativa, de contenido, de fechas, sí que vamos muy marcadas. Y la aproximación a estas entidades ha sido, es que no lo sé, natural, porque la primera vez ya fue el chico, el Albert, que era el que havia dissenyat Retrats sense sostre, nos conoció a través de una web. Quina és la web aquesta? Ah, sí, l'Acord Ciutadà. L'Acord Ciutadà, sí, sitios que estábamos de, bueno, por estar, que tampoco... Y entonces, de ahí, claro, empezamos también con muy poca expectativa económica. Retrats sense sostre es un documental a presupuesto no cero, pero muy bajo. Y a raíz de la presentación de uno, que fue en la Filmoteca de pues ya nos llegó la demanda desde Amputats Sant Jordi, que ese ya fue con un presupuesto también bajito, pero... Y de ahí ya a CID, que llevábamos tiempo trabajando talleres cortos, íbamos insistiéndoles en que estaría muy chulo trabajarlo desde el documental y al final decidieron apostar. Y entonces nos dijeron de hacer este. Y ahora el que empezamos pues es buscarnos la vida a tope, ¿no? Hemos pedido subvenciones y todo esto. Seguramente tiraremos de crowdfunding. Y lo que hemos tenido suerte también siempre ha sido que eso, ¿no? De que la entidad nunca ha visto el documental antes de proyectarlo. Y se la juegan, ¿no? Porque quieren hablar de su colectivo. Claro, encima ya está, cuando hay una sala llena y a todo el mundo le ha gustado, ya no nos vas a decir nada. Claro. Por ejemplo, siempre tenemos el pequeño debate interno de que no nos gusta hacer proselitismo de ninguna entidad. No venimos a hablar de la entidad, venimos a hablar de la situación y de su vida personal. Si esas personas deciden en grupo que quieren hablar de Fundación ACID, hablaremos de Fundación ACID. Si en las dinámicas eso nos sale, no vamos a hablar de Fundación ACID, ¿no? Está implícito en todo el docu porque todas forman parte de... pero no se está hablando de que bien vivimos en la fundación que nos da todos estos recursos, ¿no? Se habla más sobre qué vamos a hacer, a sensibilizar sobre una situación concreta, pues vamos a ello, ¿no? Bueno, y este es el poder colectivo, ¿no? Al final, de decir, si nosotras nos encarásemos desde el principio, queremos hacer este docu de denuncia, tendríamos muchos números de un debate, pero si esto ha nacido de realmente un proceso colectivo, donde el propio colectivo, además, directamente implicado y afectado, ha apostado por tirar por allí, es muy difícil rebatirlo, ¿no? Que al final es autonomía, pero porque se lo merece, porque es que no hay nada que decir contra eso, ¿no? No es que nosotros no se nos haya antojado hacer ese docu así, que sería diferente. Por ejemplo, con los otros documentales han contactado, entonces supongo que la gente que participa también pertenecía a las asociaciones y demás, pero con este, ¿cómo habéis contactado con la gente que participa? Tenemos la situación personal que participamos de colectivos y asambleas de base para migrantes y refugiadas, y de ahí, y de varias veces que hemos estado en campos de refugiados y tal, es donde nace la necesidad de hacer cosas. Y a partir de ahí, pues, por ejemplo, con Irene pues, nos conocemos de varias asambleas donde coincidimos. Fácil buscar a una persona de perfil de vínculos de tejido, ¿no? Cercano. Y ir conectando con la red que ya teníamos, ¿no? Y también de videoactivismo, ¿no? De Laura, Mar, que son más de periodismo social, que también están. En realidad ha sido red cercana. Bueno, en realitat és simplement saber que si com ho feu, si és els instituts que us venen a buscar per les treballs de recerca o són persones concretes o aneu vosaltres a oferir-vos i com ho feu? Normalment tenim instituts molt fidelitzats amb els quals treballem de fa temps i ja porten en el projecte molts anys. Llavors, quan arriba l'època de presentar els treballs de recerca, ens truquen i fem una presentació a tot l'alumnat. Normalment funciona així. Ara bé, fa com 3 anys, quan estàvem en el procés de repensament de què era la intervenció social, de com volíem treballar, vam arribar a la conclusió que ens passa a moltes entitats que treballem en desenvolupament, cooperació
que és que ens assentem en barris molt còmodes, que són barris de rendes mitjanes, perquè és molt més fàcil treballar amb l'alumnat. Llavors, entenent que nosaltres som com al final canalitzadors d'ajuda pública, vam estar pensant que havíem de participar en la redistribució de la riquesa. Si nosaltres ens financem bàsicament amb finançament públic, té molt més sentit portar el finançament cap a les zones on fa més falta l'acompanyament que en zones on ja està cobert. A partir d'aquí vam començar a dissenyar o vam començar a identificar nous barris, nous centres on volíem treballar. Llavors, en aquests llocs, per aquest projecte i per d'altres que portem, primer, evidentment, entrem en el centre on podem, presentem el projecte i després el presentem a l'alumnat. I l'alumnat mateix s'inscriu, l'alumnat participant, i després hem de fer una selecció. Normalment s'inscriuen 60 persones, després a mesura que anem explicant com és el projecte, l'alumnat està 24 mesos compromès amb nosaltres i això és molt de temps, va molt més enllà de fer un treball de recerca de qualitat. Llavors, clar, quan veuen el nivell de compromís, a partir d'aquí es va acotant la cosa. I què fem un acompanyament? Sí, és que ho he passat molt per sobre. Fem acompanyament mensual. Tenim un grup d'assessorament que està format per gent que ha anat passant pel projecte, de manera que aprofitem també el potencial d'aquesta gent, venen a la seu d'assemblea i els anem fent un acompanyament mensual, sempre amb els tutors i tutores del centre. Nosaltres no estem per suprimir la figura del tutor ni la tutora, llavors ho fem en paral·lel. A banda d'això, les sessions conjuntes van començar sent 3 en 24 mesos i han acabat sent igual en faran 10. La qual cosa ens permet posar en un mateix espai gent de barris amb realitats molt diferents, perquè potser així de rendes mitjanes tenim les Corts, però després tenim gent del Picasso de Torrebaró, del Milà i Fontanals, del Consell de Cent, que venen amb realitats molt diferents, però al final són gent que tenen com unes inquietuds comunes i que els hi va molt, molt bé interactuar. Llavors, això, seguiment mensual del treball de recerca, grups de treball conjunts, i després fem una jornada de premis en la qual els impliquem, premiem la gent que millor participa en el projecte amb un viatge al Marroc, per conèixer que són 4 persones, però són perquè vegin una mica com funciona un projecte de cooperació, quins reptes hi ha, què s'ha de tenir en compte. És un tastet, però diguéssim que ja tornar una mica sensibilitzada. Yo tengo una pregunta muy concreta, porque me ha sorprendido mucho. ¿Utilizáis el Canvas para hacer proyectos más a pelo? No, claro, otra vez. Eso fue una de las cosas más alucinantes. ¿No? Claro, ¿no? Sí, no. O sea, me ha sorprendido. La parte de inglés, sí. No, esa es Sí, pero realmente, cuando estás expandiendo tanto, ¿no? Que nosotros venimos de esa nube de dinámicas, el Canvas son 2 días de comernos mucho la olla, pero... Para sensibilizar otros colectivos, o sea, más allá de la presentación, sino si estas personas van a coles o a institutos o a algún sitio para sensibilizar. Y la otra, así rapidito, era si... lo de la factura técnica y audiovisual, si los dos vienen como del mundo más social, entendí, y tal, hay un editor o hay alguien que, o tú, ¿sí? Porque hay como toda una propuesta estética y diseño gráfico, incluso en la presentación, que me parece bonito, como todo bien, como todo pensado. A la primera pregunta de sí, los documentales tienen bastante recorrido sobre todo en escuelas de integración social, educación social e institutos. Estamos en el programa de Filmoteca Las Escolas, que vienen todo tipo de colegios y pasamos cada año el docu que hemos hecho en varias ocasiones, cuando hay coles que lo demandan básicamente. Y sí, tanto, sirve como una herramienta, no acaba el día del estreno, ahí empieza la fase de difusión y las personas vienen a los pases, claro. Sí, luego también cuando lo liberamos, hay mucha gente, o se va dando durante el año a alguien que viene y dice, oye, tengo un amigo que estudia en los Pirineos y que le han pasado un documental vuestro y me ha preguntado por, ¿no? Que es como que hay centros de grado superior o grado medio que lo van pasando como para mostrar
intervenciones con colectivos, ¿no? Sí, hay una parte que es descontrolada porque como todo es Creative Commons y también lo liberamos todo, al cabo de unos meses siempre está colgado, entonces también lo usa quien quiere y cuando quiere. Ahora hace nada, el Viure al Límit, fuimos al Festival de Cine Anarquista con todas las, ¿no? Con todo el equipo y pues... ¡Ostras, esto es anarquista! Y era el rollo, pues cómo mola, sí, esto es anarquista, estamos aquí en un cine ocupado y pues ninguna de ellas a lo mejor está familiarizada con estos espacios y también se quitan una etiqueta, ¿no? De hostia, pues sí estamos aquí y está muy bien. Entonces sí, es un circuito muy guay el que se hace después. La huella técnica, ¿no? Sí. Yo estudié audiovisuales, todo y que no estaba muy especializada en lo técnico. Y venimos del videoactivismo, que es donde hemos aprendido más, yo creo. Estuvimos 3 años en la Tele.cat, en el que Silvia hacía un programa de arte, arte y cultura, y yo hacía un informativo contra Infos. Después de 84 informativos, yo creo que más o menos entendí cómo iba un poco la cosa. No, pero o sea, autodidacta total los dos, ¿no? En ese sentido. Sí, bastante. Y de práctica. Bueno, yo documentalizé, Carmen fue mi profe. Sí, no, sí, yo sí que tenía un poco más de formación técnica. Sí, no, porque lleva muchas horas. Sí, ¿no? Y hay como referentes también. Sobre... o sea, el documental participativo. Sí que hay. Que como nombramos cosas, o sea, hacemos cosas parecidas y las nombramos distintos. Hay algunos, pero bueno, también nos tendríamos que meter más. Está algún ejemplo de Donald Snowden ahí en la Isla del Fuego, en Canadá, toda la historia esta, no, y que fue como el primer también. lugar. Lo único que somos muy malas con ese tema de nombres, yo personalmente, pero sí que hay experiencias de etnografía audiovisual también, ¿no? Bueno, la verdad que no, en esto no somos no nos basamos mucho en experiencias, mucho. Es decir, hemos aprendido. Yo me baso en 3 para cuando me lo preguntan, como ahora tú. Pero luego, encontrándonos con gente que se dedica a lo mismo y que compartimos, pues hay colegas que son muy no, porque lo decía porque también, por ejemplo, las dinámicas que hacéis, nosotros las veníamos haciendo, pero nunca las hemos, o sí, más o menos, pero no las teníamos como ordenadas en una presentación, ¿sabes? Y como construir ese relato a mí me parece guay, ¿no? Como, porque antes, en una presentación que hicimos nosotros, el sábado pasado, súper pesado yo, súper largo, hablando de todo el proceso de Ciutat Meridiana, mostramos como los detrás de cámaras, bueno, de un proyecto que hacemos ahí en Ciutat Meridiana, como el detrás de cámara, pero no la organización de las dinámicas, por ejemplo, y de esas cosas que pasaban. Y ese es un conocimiento súper provechoso, que cuando hablamos de educomunicación, hablamos como del producto final y del audiovisual, y de ese el corto, más proceso, más vídeo, pero no de esas dinámicas, ¿no? Que son basadas en el teatro, pero que igual... O sea, son educomunicaciones. Lo redactamos para hacer la presentación, en realidad. Las juntamos. Gracias, porque yo no lo hice. Bueno, pero sí pero tampoco hay que hacer lo mismo todos. No, pues está el complemento. Abans que parem, volia demanar, bueno, la Carol, perquè jo conec una mica el projecte d'aquests últims anys, tota la feina que feu, que crec que també ha anat amb els joves després del procés, no? De que els joves que participen en la recerca del desenvolupament acaben sent joves que tenen ja recorregut amb vosaltres, però després també manteniu contacte, que això crec que també és important. Doncs, bastant difícil, perquè normalment a cada edició hi passen com 30 joves, de característiques, com deia, molt diferents, i intentem doncs, que segueixin a prop de, si no és només de la nostra organització, que sigui doncs, en espais de participació, com deia. Llavors sí que hi ha un seguiment molt proper, també treballem molt en les primeres sessions, com que estem molt de temps amb ells, doncs l'aproximació, com cuidem, al final s'ha d'establir una relació de confiança, d'estimació d'alguna manera, i això ho cuidem des del principi fins al final, doncs seguint les seves trajectòries de què fan després. Clar, hi ha molts joves que realment no segueixen l'esquema que nosaltres tenim al cap, no? De l'esquema d'èxit vinculat al món educatiu. La promoció educativa d'aquests joves és molt diferent a l'estandarditzada, llavors intentem, a través dels centres, a través del contacte que tenim amb ells, veure què fan,
perseguir-los perquè vinguin aprofitant els seus interessos. Si algú que està molt interessat, doncs algú de Torrebaró, per exemple, del Picasso, que estava molt interessat en el tema de l'audiovisual però no tenia coneixements, doncs intentem incorporar-los en els projectes, no? Aprofitar el potencial que al final tenen i l'esforç que han fet durant aquests 24 mesos. I ara més estem, a través dels districtes, bàsicament dels districtes, implicar-los en accions de sensibilització directa en espais que ens ofereix l'Ajuntament. Ells acaben treballant en el barri, ho intenteu? La idea és que sí, que se sentin part del territori, que s'hi sentin arrelats amb voluntat de millora, però que no sentin cap tipus d'estigma ni de vergonya per pertànyer al barri al que pertanyen o per reconèixer que són de classe baixa, com molts m'acaben parlant,